L'alcalde de Vila-real, José Benyoc, i el president de la Generalitat, Ximo Puig, reuneixen l'Institut de la Innovació per abordar el treball i projectes d'innovació de Vila-real. En este sentit, el cap del Consell ha lloat el valor de la Setmana de la Ciència de la ciutat. La Generalitat Valenciana impedeix expressament que els col·legis exigisquen als pares el pagament de quotes. Un informe de la intervenció va advertir fa 2 anys que hi havia centres que cobraven indegudament. La consellera d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha lamentat que l'Estat hagi tardat 20 mesos a presentar una alternativa a l'estudi informatiu sobre el Parc Central, un projecte que, segons la consellera, és inviable i sense calendari de compliment. L'alcaldessa de Castelló, Amparo Marco, ha sigut triada per a presidir una de les comissions de treball més importants de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, la de Seguretat i Convivència Ciutadana. Almassora inverteix més de 23.000 euros en la contractació de 19 aturats. Els seleccionats treballaran durant 3 mesos i estaran distribuïts en els diferents departaments en l'administració municipal. Avui en els esports parlarem del Villarreal, de com Jaume Costa valora el proper partit contra l'Eibar. A més, la nova era València DC està més que instaurada en els jugadors de Nuno. Barragán també recorda el partit en Balaïdos. I per últim temps per al Llevant, que ha recuperat a Fedal després de la seva convocatòria per Marruecos. Benvinguts a l'informatiu de TV4, la seva televisió de proximitat. L'alcalde de Vila-real, José Benyoc, i el president de la Generalitat, Ximo Puig, han presidit una reunió a l'Institut d'Innovació Ciutat de Vila-real per a traslladar-li al cap del Consell els projectes en els quals treballa Vila-real per al foment de la innovació i l'emprenedoria en el teixit social i productiu de la ciutat. En aquest sentit, el cap del Consell ha lloat el valor de la Setmana de la Ciència de Vila-real, promoguda per l'Ajuntament de la ciutat i que s'ha inaugurat amb la presència del president. La Setmana de la Ciència de Vila-real 2015 comptarà amb la participació de més de 1.200 estudiants de primària i secundària de totes les escoles i instituts públics de Vila-real i alguns centres de Betxí i Borriana. Els alumnes podran gaudir del món de la ciència i la tecnologia a través d'exposicions, demostracions experimentals, visites als espais laboratori i el projecte Connecta amb la Ciència. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha assistit a la inauguració d'aquest esdeveniment a Vila-real, on ha destacat que el futur model productiu valencià passa per engegar la innovació transversal. En aquest sentit, ha recordat el Pacte per la Ciència i la creació del Consell Valencià de la Innovació, que busca aconseguir ser més eficients en la inversió de recursos. I des de la perspectiva del Consell hem posat en marxa ja, com deia molt bé l'alcalde, el Consell Valencià de la Innovació, que en uns mesos haurà de portar al Parlament Valencià la creació de l'Agència per la Innovació, la Agència Valenciana, que voldrà incorporar i participar en aquest element de nexe d'unió entre tot el que signifiquen aquells que estan en aquests moments ja treballant en la ciència i donar-li suport a tots els àmbits de la investigació. Això és un element fonamental. No només es tracta d'invertir més, que ho hem de fer, sinó que a més invertir millor. El cap del Consell ha qualificat aquesta iniciativa d'extraordinàriament positiva perquè posa a l'abast de tots la ciència i la innovació i possibilita que els joves s'il·lusionen i puguen esdevindre els científics investigadors del futur. S'ha acabat la barra lliure per als col·legis concertats. Així ho va dir Vicent Marzà poc després de desembarcar aquest estiu en la Conselleria d'Educació. Tota una declaració d'intencions després del canvi de color polític en la Generalitat Valenciana. Dit i fet, perquè el nou decret d'admissió escolar que regula l'accés als col·legis públics i concertats introduix per primera vegada la prohibició expressa de que els col·legis puguen cobrar les quotes voluntàries als pares. Dit amb altres paraules, els col·legis concertats, en la mesura que estan sostinguts amb fons públics, hauran de ser verdaderament gratuïts per a les famílies, cosa que en la pràctica no succeeix. És més, un informe de la pròpia intervenció de la Generalitat ja va advertir fa
dos anys que hi havia col·legis que cobraven indegudament als pares pel material escolar, pervertint així el concepte d'ensenyança gratuïta. D'ací que el nou govern valencià vulgui acabar amb aquesta situació. El citat decret assenyala així que en els centres no es podrà exigir l'adquisició de material o equipament escolar en determinats establiments, una pràctica molt habitual, per exemple, per a la compra de l'uniforme. Tampoc es podrà obligar a l'utilització de serveis obligatoris associats als ensenyaments que requerisquen aportacions econòmiques per part de les famílies dels alumnes. L'excepció seran les activitats extraescolars o complementàries que, en tot cas, hauran de ser voluntàries. En la mateixa línia, els col·legis concertats tampoc podran imposar a les famílies l'obligació de fer aportacions a fundacions o associacions. La consellera d'Habitatge i Obres Públiques i Vertebració del Territori, Maria José Salvador, ha lamentat que l'Estat hagi tardat 20 mesos a presentar una alternativa a l'estudi informatiu sobre el Parc Central, un projecte que, segons la consellera, és inviable i sense calendari de compliment. Després de 20 mesos, l'Estat espanyol ha presentat un projecte inviable i sense calendari de compliment per al Parc Central de València. Aquest ha estat el missatge que la consellera d'Habitatge i Obres Públiques, Maria José Salvador, ha expressat a l'acabament del Consell d'Administració de València Parc Central. La consellera ha lamentat que s'hagi tardat tant en presentar una alternativa a l'estudi informatiu envers el Parc Central, fet que ens deixa, segons ha expressat la consellera, en un altre atzucac. Que ens trobem una vegada més en un carreró sense eixida, en un projecte que no el podem qualificar de viable i sobretot també perquè no té un calendari de compliment. En aquest sentit, la consellera ha criticat que fins ara no s'hagués creat una comissió de seguiment per a l'elaboració d'aquest informe, tal com es va acordar en l'anterior Consell d'Administració. A més, ha dit que els tècnics de les tres administracions implicades haurien d'haver treballat conjuntament en l'elaboració d'aquesta alternativa, així com també haver implicat especialistes de la societat civil. I en definitiva pensem que haguem avançat més si efectivament en aquests últims 20 mesos s'haguera treballat de manera conjunta com hem demanat els tècnics de les diferents administracions i haguem pogut arribar avui amb un projecte que poguem qualificar de viable. Finalment, la consellera ha anunciat que hi ha que començar un nou projecte, el que suposarà una dilatació en el temps que considera injusta per tot allò que el Parc Central significa per a la capital valenciana i per al govern de la Generalitat. Al llarg de la seva intervenció, la consellera ha expressat de forma reiterada el seu ferm propòsit de treballar conjuntament entre les administracions públiques implicades per tal de que el Parc Central passi de ser un projecte a ser una realitat. Ara paren atenció a les següents dades. Les aerolínies de baix cost, conegudes com low cost, van transportar a la Comunitat Valenciana durant el passat mes d'octubre un total de 477.006 passatgers procedents de l'estranger, la qual cosa suposa un creixement del 7,1% respecte al mateix mes de l'any anterior. Així es desprèn de les dades publicades pel Ministeri d'Indústria, Energia i Turisme sobre l'entrada de passatgers en companyies aèries de baix cost durant el mes de setembre i acumulat. Les dades mostren que la Comunitat Valenciana va ser a l'octubre la tercera destinació espanyola quan a volum d'entrades de passatgers estrangers en companyies de baix cost, per darrere de Catalunya i Andalusia. L'aeroport d'Alacant-Elx va rebre el 76,1% del total d'arribades a la comunitat per aquesta via, la qual cosa suposa una pujada del 6,7% respecte a l'octubre de 2014. Més coses. La Junta de Govern de la Diputació de València ha ratificat el conveni amb l'associació Col·lectiu Premi Ovidi Montllor per al copatrocini del Guardó en l'edició del 2015. Per primera vegada, la institució provincial s'uneix a aquest projecte cultural creat el 2006 amb l'objecte de promocionar artistes valencians de la cançó. El diputat de Cultura, Xavier Rius, ha mostrat la seva satisfacció perquè participar en aquest tipus d'esdeveniments culturals haguera d'haver sigut, diu, una cosa normal perquè suposa un suport rotund a la nostra cultura i els nostres artistes. Segons l'acord aprovat, el govern de la Diputació aportarà 18.000 euros en concepte de copatrocini del Premi Ovidi Montllor 2015. La durada del conveni s'estendrà des de la seva data de la signatura per part del president Jorge Rodríguez i del vicepresident de l'associació Ovidi Montllor, Rafael Chambó, fins al desembre de 2015. El diputat de Cultura, Xavier Rius, assistirà a la desena nit dels Premis Ovidi Montllor, que se celebrarà
serà diumenge que ve, 22 de novembre, al Palau de la Música de València. Castelló Ruta de Sabor ha estat present en l'última jornada de la cinquena edició del Fòrum Gastronòmic de Girona, considerat el principal esdeveniment gastronòmic del país, que s'ha celebrat del 15 al 17 de novembre en l'Auditori Palau de Congressos i Palau de Fires de la ciutat. En aquest fòrum, la marca que impulsa la Diputació de Castelló ha permès als productors castellonencs donar a conèixer els seus productes de la mà del xef estrella Michelin Miguel Barrera, que ha elaborat diferents plats amb la variada oferta de Castelló Ruta de Sabor. Així, Barrera ha realitzat una aplaudida ponència titulada L'Ecomana del Maestrat, presentada pel famós cuiner català Pep Noguer, on ha enaltit la qualitat de la matèria prima de Castelló. La cuina de Barrera es basa en la tradició, en l'amor per la nostra terra, l'artesania i la proximitat, valors que comparteixen els productes que utilitza en les seues elaboracions. Cal recordar que el cuiner també va estar present en Gastrònoma, la fira que es va dur a terme a València del 14 al 16 de novembre, on 16 productors provincials van poder posicionar els seus productes entre el públic especialitzat i professionals de reconegut prestigi. L'alcaldessa de Castelló, Amparo Marco, ha sigut triada per a presidir una de les comissions de treball més importants de la Federació Espanyola de Municipis i Províncies, la de Seguretat i Convivència Ciutadana, que manté una estreta relació amb el Ministeri d'Interior. El departament té com a objectiu general la promoció de mesures per a fomentar la convivència ciutadana en municipis. Marco va mostrar la seva satisfacció pel nomenament i, en aquest sentit, l'alcaldessa va destacar que, precisament en l'àmbit de la proximitat, la policia local de Castelló compta amb una àmplia experiència en aquest àmbit, reconeguda a nivell nacional i internacional. L'àrea de seguretat i convivència ciutadana també impulsa el desenvolupament reglamentari de les juntes locals de seguretat i dels consells locals de seguretat. Desenvolupa l'actuació de la policia municipal en funcions de policia judicial i la reglamentació de les mancomunitats de policies locals i elabora mesures de protecció contra la violència de gènere en l'aspecte policial, entre altres mesures. La FEMP és l'associació d'entitats locals d'àmbit estatal amb major implantació i agrupa el 90% d'ajuntaments. L'Ajuntament d'Almassora va incorporar des d'este dimarts i durant els pròxims 3 mesos a 9 treballadors procedents del Servef que han sigut contractats a través del Pla d'Ocupació Conjunta, al que el consistori aporta 23.447 euros. Els 10 homes i dones contractats treballaran fins al 17 de febrer en les àrees de les quals han sigut assignats en funció del seu perfil professional. Així doncs, el Servei Municipal de Manteniment i Logística comptarà amb 6 d'ells com a operaris. 3 seran derivats al manteniment agrícola, 2 aniran al Departament de Sostenibilitat, 2 realitzaran tasques de suport en la residència municipal de la tercera edat, 2 més treballaran per al Departament d'Urbanisme, altres 2 per a platges, 1 anirà a joventut i un últim durà a terme tasques de suport en el SIAC. Els candidats han sigut derivats pel servei d'acord amb les ofertes llançades per l'Ajuntament d'Almassora sobre la base de les seues necessitats. El Servei Autonòmic d'Ocupació va presentar a 3 candidats per a cadascun dels llocs, que van ser seleccionats tenint en compte el seu perfil professional, així com càrregues familiars, antiguitat o ingressos de la unitat familiar. La policia local de Nules ha procedit a la denúncia per infracció a la Llei de Protecció del Patrimoni Natural i la Biodiversitat. La quantia de la sanció pot superar els 3.000 euros i per exercir la venda ambulant sense cap tipus de llicència ni de control sanitari. Es va confiscar la mercaderia que posteriorment ha sigut distribuïda en zones del terme municipal allunyades de cultius. Sobre les 11 hores del dia 17 de novembre, una patrulla de la policia local de Nules observa un vehicle Audi gris mal estacionat i un individu en actitud sospitosa prop d'aquest, per la qual cosa procedeix a la seva identificació, moment en què 2 individus més ixen d'un bar pròxim en actitud poc amigable. Els agents procedeixen a la seva identificació i resulta que tots tenien relació i que anaven en el sudit vehicle, un dels quals amb antecedents per delictes contra la propietat, 2 veïns de Vila-real i el tercer veí de Castelló. En realitzar un registre preventiu del vehicle, els agents han localitzat en el maleter
11 malles amb caragols, 55 quilos i instruments característics utilitzats pels caragolers per a destrossar ribassos i danyar l'hàbitat natural d'aquests gastròpodes de la varietat coneguda per aquesta comarca com a caragol xanet. S'ha pogut comprovar que els identificats per aquesta policia local realitzaven venda ambulant pels bars a 3,5 euros el quilo i que en venda al públic en mercats ambulants superen els 6 euros el quilo. L'Oficina d'Intermediació Hipotecària posada en marxa per l'Ajuntament d'Onda i que presta servei els dimarts ha atès a 30 persones durant el seu primer mes. Fruit del conveni signat entre l'Ajuntament i el Col·legi d'Advocats de Castelló, està oberta entre les 9:30 i la 1:30 en la tercera planta del Centre d'Ocupació i Cultura. Per a rebre atenció a càrrec de dues advocades d'Onda, Maria Santos Albelda i Raquel Marcos Salvador, cal demanar cita prèvia en serveis socials. La majoria de consultes es refereix a temes sobre hipoteques, però també es plantegen qüestions d'altra índole com l'impagament de pensions alimentàries o el règim de visites d'avis a nets, els pares dels quals s'han separat. Quant als problemes específicament hipotecaris, Maria Santos destaca el refinançament del deute o l'estudi de dacions en pagament i la tramitació amb les oficines bancàries. Anem a veure què passa a la resta de la Comunitat Valenciana. Ontinyent acull estos dies un documental sobre les infermeres que treballaren a l'hospital construït allí per la Internacional Socialista durant la Guerra Civil. Elles lluitaren així contra els feixistes juntament amb dones de les nostres terres, de les que només queda una supervivent. Ontinyent acull estos dies la gravació d'un documental sobre un grup de 21 infermeres belgues que treballaren a l'Hospital Militar Internacional durant la Guerra Civil, on avui en dia està el Col·legi de la Concepció. El documental està finançat per la Diputació de València i, baix el nom de les mames belgues, explica com es va fundar este hospital i per què, centrant-se en la història d'estes dones, la majoria jueves, que treballaren de valent per la República Espanyola desplaçant-se a Espanya per a contribuir a la lluita contra el feixisme. La idea de la Internacional Socialista, que querían competir con los comunistas y también tener un hospital en España. Entonces hubo mucho dinero que para montar el hospital y un momento estaban buscando enfermeras para hacer trabajar el hospital. Entonces, la gran parte de las enfermeras eran chicas de Onteniente y de la región, pero también había chicas de fuera y un grupo importante de chicas de Bélgica que se llaman las mamás belgas. Era un grupo de 21 chicas, mujeres jóvenes, que han venido a trabajar aquí en el hospital. Este projecte es complementarà amb una exposició i un llibre on quedaran plasmades les investigacions de l'ontinyentí i del belga Sven Tuitens. Carcaixent absorbeix el 10% de la pujada de l'IBI per evitar un increment en el rebut dels seus veïns. La mesura s'ha aprovat al ple extraordinari on també i per unanimitat s'ha aprovat la rebaixada en un 10% de la taxa d'ocupació del mercat exterior. L'Ajuntament de Carcaixent ha aprovat una reducció del tipus impositiu de la IBI urbana per neutralitzar l'increment del valor cadastral imposat per l'actualització del projecte de llei dels pressupostos generals de l'Estat de 2016. Aquesta revisió cadastral suposa un increment anual del 10%. L'Ajuntament l'assumirà per evitar així una pujada en el rebut dels veïns. D'aquesta manera passem del 0,85 que estava l'any passat al 0,795, que se va fer una revisió i que s'ha d'aplicar en 10 anys. Doncs en guany, aquest 10% incrementa la base. Si tu aplicaràs el mateix tipus de l'any passat, seria una quantitat. Nosaltres reduïm el tipus un poquet, l'estaixar-lo en el 0,795 exactament, i això doncs, més o menys fa que s'absorbisca per a intentar que, si no una rebaixa efectiva en la factura, diguem, en el que ha de desembolsar el ciutadà, almenys que no sigui una puja i neutralitzar l'increment que se derivaria. D'altra banda, al ple extraordinari també s'ha aprovat la reducció de la taxa per ocupació de la via pública del mercat exterior, que a Carcaixent resulta molt més elevada que altres poblacions, com per exemple Alzira o Algemesí. Així se paga molt més, el doble, en alguns casos el 160% més que en el poble més barat. Llavors pensem que això desincentiva a que la gent vingui ací a vendre. I el que pensem és que el mercat del carrer se pot considerar un eix comercial en si mateix, no? Atrau a moltíssima gent. La modificació de les ordenances municipals s'aprova al ple extraordinari. Concretament, la reducció d'aquestes dues taxes ha estat aprovada per unanimitat. L'Ajuntament treballa ara en l'elaboració dels pressupostos que espera aprovar a principis d'any.
Este diumenge la Cala de Finestrat serà la meta del repte solidari 150K Autisme que correrà l'atleta David Sanz des de València. Es tracta de recaptar fons per a esta causa benèfica amb donatius i compra de material esportiu. Para presentar esta iniciativa, la concejala de Bienestar Social del Ayuntamiento de Finestrat, María Llorca, y el concejal de Deportes, Modernización y Redes Sociales, David Alarcón, recibieron al protagonista del reto, David Sanz, y al presidente de la ONG Música para el Autismo, Jordi Ardit. Uno de los grandes objetivos que persigue este reto es concienciar a la sociedad sobre el autismo y fomentar la integración social de estas personas. El otro objetivo es recaudar fondos para esta causa benéfica, bien sea a través de donaciones o mediante la compra de la camiseta que han confeccionado específicamente para este reto. Un día decidí que esto podría ayudar a ciertas personas, que más allá de mi ego y de mi propia alma podía ayudar la de otro, ¿no? Y bueno, conocí a Jordi de casualidad una noche en una cena benéfica y bueno, le propuse este reto y nada, con mucho feeling y enseguida nos pusimos a trabajar encantados, ¿no? Desde el consistorio finestratense se han implicado en la difusión de esta iniciativa a través de redes sociales y también poniéndolo en conocimiento de las AMPAs, de los centros educativos y las asociaciones vecinales y culturales del municipio. También han colaborado con el montaje y la logística necesaria para recibir a David Sanz en su llegada a la Cala de Finestrat. Moment de conocer toda la información esportiva de la mà del nostre company Miguel García. Avui en els esports parlarem del Villarreal, de com Jaume Costa valora el proper partit contra l'Eibar. A més, la nova era València DC està més que instaurada en els jugadors de Nuno. Barragán també recorda el partit en Balaïdos. I per últim temps per al Llevant, que ha recuperat a Fedal després de la seva convocatòria per Marruecos. Benvinguts als esports. Comencem parlant del Villarreal, que després de la renovació oficial de Marcelino García Toral i del paró de seleccions, l'equip té moltes ganes de tornar als terrenys de joc i aconseguir encaminar el camí de la victòria. El submarí groc aquest any ha tingut moltes altes en posicions importants en el terreny de joc i el paper del tècnic està sent molt determinant per a poder veure el joc que estem acostumats a associar a l'equip groguet. De fa alguns partits s'afirma que una de les línies que més en forma està és la defensa. Tots els jugadors que la composen estan rendint a un gran nivell, ja siguen titulars o suplents. El problema resideix en les altres posicions. Escoltem a Jaume Costa, lateral esquerre del Villarreal. Tenemos que ser conscientes de que medio campo para adelante hemos cambiado muchos jugadores. Es difícil acoplarse a unos automatismos que tenemos. Tenemos jugadores que en sus respectivos equipos pues jugaban para ellos y aquí se tienen que acoplar al toque, al robo y contraataque y a todas esas funciones. Esperemos que lo antes posible nos adaptemos todos entre todos y yo creo que hay partidos este año que ya se ha visto que pueden aportar muchísimo dentro del terreno juego y bueno, yo creo que con el paso del tiempo se verá que vamos a ser un equipo más sólido en esa faceta y que vamos a marcar muchos goles. No ya goles, sino vamos a tener muchísimas más llegadas de las que estamos teniendo. I és que aquest diumenge a les 4 el Villarreal reben el Madrigal a l'Eibar, un equip que està a l'espera de que els de Marcelino punxen, només a un punt. Treure un resultat positiu d'aquest encontre seria vital per a separar-se un poc més dels equips de darrere. Es un equipo que ya sabemos cómo juega, cómo plantea las cosas. La primera vuelta que hizo la temporada pasada fue escandalosa también. Ha fichado muy bien, tiene buenos jugadores y va a ser un partido muy complicado, pero bueno, nosotros nos tenemos que centrar en entrenar bien y mantener la forma para llegar al fin de semana óptimos para sumar los tres puntos. Ambient positiu en els de Nuno, continua la era València-DC, València després del Celta. Aquesta volta escoltem a Barragán. La verdad que muy contento por el último partido, sobre todo el de Vigo, que la verdad que el equipo dio una muy buena imagen y yo creo que hay que seguir esa dinámica y esa línea para intentar afrontar los siguientes partidos. Queremos seguir esa línea, ¿no? Yo creo que es la línea que todo el mundo quiere y ver a ese Valencia que compite y que pelea por cada balón y cada partido y es el que vamos a intentar mostrar en todo lo que queda de temporada, ¿no? Vamos a trabajar para ello. Es cierto de que hay que mejorar cosas, tenemos que seguir mejorando y bueno, el sábado es un partido más junto a nuestra afición que siempre digo que junto contra ellos pues somos más fuertes y la verdad que bueno, que vamos a intentar pelear para intentar sacar los tres puntos e intentar afrontar todos los partidos que quedan este mes y los del resto de la liga como el partido del último de Vigo.
La era València DC ha marcat un abans i un després en l'equip de Nuno, però serà cosa d'un partit? Aquest cap de setmana, el dissabte a les 10 de la nit, els visita Las Palmas, un partit en casa per demostrar que de veritat han creat una nova era, davant la seva afició. Important treure un resultat positiu, tenint en compte que ara serà un no parar. En un poc més d'un mes, l'equip valencianista té 10 partits, dos partits a la setmana, on ha de fer un bon treball en la Lliga per escalar posicions, on ha d'aconseguir la classificació definitiva per a la següent fase de la Champions League i on ha de començar amb bon peu la Copa del Rei. Ara sí que sí, va de bo. I temps per al Llevant, que ha recuperat a Fedal després de la seva convocatòria per Marruecos. I ara sí que sí, pensant totalment en el proper partit que visita el Molinón el diumenge a les 12. Sporting de Gijón-Llevant. Un nou repte per a Rubi, segon partit fora de casa, aquest d'un poc més lluny que l'anterior, per guanyar-se la confiança de l'afició granota. Veure que el Llevant ha canviat l'estil de joc està molt bé, i era una cosa necessària, però allò realment necessari ara mateix és sumar punts per tal d'eixir de la zona baixa. Aquesta jornada Rubi té una altra oportunitat per demostrar allò que val. Només és cosa de temps. La transformació granota està a punt d'arribar. I un últim apunt. La Ciutat de les Arts i les Ciències de València ha convocat un concurs de dibuix infantil sota el lema La llum del Nadal en la Ciutat de les Arts i les Ciències, dirigit a tots els escolars que cursen educació primària a la Comunitat Valenciana durant el curs 2015-2016. Els treballs han d'enviar-se abans del divendres 27 de novembre al Museu de les Ciències Príncep Felip. Els dibuixos individuals se realitzaran en grandària d'INA 4 i es pot usar tot tipus de tècniques de forma separada o mesclada. En el revers del dibuix estarà indicat el nom de l'autor, edat, curs, centre educatiu on estudia i telèfon de contacte. La selecció de les obres es realitzarà basant-se en la qualitat del treball i la creativitat de la interpretació del tema. La convocatòria del concurs de dibuix és la primera de les activitats que es posa en marxa amb motiu de les festes nadalenques. Del 17 de desembre al 6 de gener, els visitants de la Ciutat de les Arts i les Ciències podran gaudir en l'entorn del Museu de les Ciències i de l'Hemisfèric del tradicional mercat nadalenc, una pista de gel, actuacions musicals i tallers per a tota la família. Passem a conèixer la informació de l'horatge. Per a este dijous el cel estarà poc nuvolós, pràcticament tot clar, amb alguns intervals de núvols alts per la vesprada. Tampoc es descarten brumes i bancs de boira matinals en algunes zones de l'interior. Temperatures en ascens, sobretot les mínimes. El vent bufarà variable fluix predominant la component oest. Fins ací l'informatiu d'avui i els anem a dir adeu, com sempre ho fem, en Joan Soler i la seua La lluna, la pruna. Espero que la disfruten, molt bona nit i fins demà. A lo mejor, algún día, el hombre, en su afán por superarse a sí mismo, establecerá líneas directas entre la Tierra y la Luna, de modo que se organizarán viajes de ida y vuelta hasta el satélite a precios de low cost. Independientemente de la emoción del viaje, que permitirá la contemplación de la Tierra desde un observatorio lunar, tendrá la posibilidad de hacerse una foto con el paisaje como fondo, para adornar el rincón principal del comedor de la casa, contar sus impresiones a los nietos y refrescarse el granate con una Coca-Cola una vez pisado el suelo de la luna, la pruna. La contrapartida, desafortunadamente, será comprobar cómo desaparece al contacto con el suelo del satélite lo que fue leyenda, la inspiración para los versos de los poetas y ese homenaje que todos los días rendimos desde aquí a la luna, la pruna.